De nou, presentem tot un seguit de programes ocupacionals que el que pretenen, sobretot, és incrementar el nivell d'inserció de les persones que estan aturades, especialment amb dos col·lectius que sabeu que hi hem anat treballant els darrers anys. Un, el major de 40 anys, i l'altre, doncs, la gent jove. Els que hem presentat, el primer programa és el programa Treball als Barris, en el període, doncs, de final d'any fins durant tot el 2016, que en aquí es planteja la contractació de tres dispositius, és a dir, de tres tècnics que ajuden precisament a trobar feina a aquests col·lectius, un per millorar l'ocupabilitat dels joves, un altre per millorar l'ocupabilitat de la gent de més gran, a partir, doncs, dels 40 anys, i fem un tercer dispositiu que ens ajudarà en tot el que és la descripció de llocs per competències, que sabeu que és una de les línies de treball que s'està fent des de les Mates. Hi ha un segon paquet dintre la formació als barris, de treball als barris, que és formació per a 10 joves, que el que faran és una formació transversal amb jardineria i també amb competències bàsiques, i que es complementa aquesta formació després amb un pla ocupacional de jardineria que podran també desenvolupar. Per tant, serien 10 joves que farien formació en jardineria i competències més transversals. I un tercer programa dintre Treball als Barris, que en diuen experienciació laboral, i que aquí, doncs, hi ha un grup de neteja viària, de 6 persones més el coordinador, per tant 7 persones, un agent cívic, una persona de promoció econòmica a tot el que és el barri, en aquest cas el barri vell, el nucli antic, dues persones que donen suport a gent aturada en la recerca de feina a través de les noves tecnologies, i aquest mateix pla ocupacional que jo us comentava abans de jardineria. Per tant, aquest seria un primer paquet de treball als barris que, doncs, esperem en les properes setmanes es pugui resoldre i poder tenir tots aquests dispositius. Tenim un altre programa, que és treball i formació per persones aturades que han esgotat tot tipus de prestació. Aquí estaríem parlant de persones que ja no reben cap prestació, i especialment dirigit, nosaltres l'hem prioritzat en persones de més de 40 anys que no reben cap prestació. Aquí tenim un programa de persones que faran la neteja extraordinària a la ciutat, que són 6 persones, 4 persones que ajudaran en diferents organismes de l'Ajuntament a la digitalització de documents, per tant, d'un perfil més administratiu, i 5 persones que seran suport a la brigada pel que és renovació d'equipaments, de via pública, etc. Per tant, aquest seria un paquet amb aquest perfil de, ja com dic, persones que no tenen prestació i de més de 40 anys. Després tenim un altre paquet, que és les persones que cobren només la PIRMI, que també nosaltres aquí hem prioritzat persones de més de 40 anys, i aquí hi hauria un paquet de 4 persones que serien en l'àmbit de la jardineria i 5 persones que ens ajudarien també a fer neteja, en aquest cas als barris, amb aquell programa que dèiem de Fem Dissabte. Per tant, serien 5 amb neteja i 4 amb jardineria. Ja dic, en aquests dos programes, tant Treball i Formació com PIRMI, ressaltar, doncs, aquesta prioritat en persones de més de 40 anys. I després, finalment, tenim aquest tercer paquet, també molt important, que és tot el que és plans d'ocupació lligats a la gent jove. I aquí presentarem 3 paquets. Un, en diuen joves per l'ocupació, que són joves que entre 16 i 24 anys que no han acabat l'ESO, i que el que pretén aquest programa és, en primer lloc, que acabin l'ESO; segon, que facin una formació professionalitzadora; i tercer, que acabin fent pràctiques en alguna empresa. Aquí estem parlant, aquest programa va dirigit a 20 joves, i aquest seria un àmbit de joves que no han assolit la formació mínima. Un segon paquet, que seria Fem Ocupació, en aquest cas per joves, però per joves que tenen ja com a mínim ESO o un cicle de grau mig o un batxillerat, persones, gent jove que està a l'atur, i en aquest cas el que es fa és buscar una oferta en alguna empresa. Quan es té l'oferta, es forma el jove
en funció d'aquesta demanda i l'empresa contracta aquest jove durant 6 mesos. I aquí estaríem parlant aquest programa que són uns 10 joves, em sembla. 20 joves també, 20 joves també en aquest cas, però que estaríem aquest grau de joves amb una formació ja a partir d'ESO. I finalment hi ha un tercer paquet per joves encara amb més formació, aquí estaríem parlant amb joves ja amb estudis de cicles de grau superior o universitaris, que el que farem és persones doncs, que també estan a l'atur, una formació amb competències d'emprenedoria i també pràctiques a les empreses. I aquí doncs, també estem parlant de també uns 20 joves que podrien fer aquesta formació i que farem en aquest cas una col·laboració amb la Cambra de Comerç. Per tant, serien 3 paquets de joves els que podríem fer. En total, els programes que presentem, per tant, poden arribar a 126 persones. D'aquestes 126 persones, 76, si ens donen tots els programes, tindrien un contracte laboral i aquests contractes, com a mínim, són de 6 mesos i en alguns casos són fins a un any. De les dades que tenim al Servei de les Mates en quant a inserció, fins a 30 de setembre, fins a, de fet, ahir, que una mica ens reforcen aquesta idea que en els darrers anys, doncs especialment per la bona feina que estan fent els tècnics, hem sabut posar en valor aquest servei i cada vegada són més les empreses de tota la comarca que ens demanen poder, ens presenten ofertes de formació i som capaços cada vegada d'inserir més gent en aquest servei. En aquests moments, durant els 9 mesos que portem, hem ja inserit a les Mates 287 persones. Això perquè tingueu una idea, l'any 2011 se'n van inserir 151, el 2012 se'n van inserir 146, el 2013 se'n van inserir 195 i durant el 2014 se'n van inserir 275. Per tant, en aquest 2015, en 9 mesos, ja estem a 287 persones, per tant, el que ens fa pensar que superarem doncs, amb escreix les insercions de l'any 2014. També rebem cada vegada, com us deia, més ofertes o més demandes d'ofertes d'empreses de la ciutat que cada vegada doncs, ens demanen doncs, més ofertes. L'any passat vam rebre 177 ofertes, en aquest 2015, en aquests 9 mesos, en portem ja 162. Per tant, doncs és molt probable que també superem les 177. Aquestes insercions, per tant, això el que ens una mica ens marca és que des de les Mates ja no només acompanyem a la gent aturada, a ajudar-los a buscar feina, a formar-los, a millorar les competències, sinó que cada vegada incrementem més l'eficiència i l'eficàcia de trobar-los feina i, per tant, d'inserir-los en el mercat laboral. D'aquestes insercions que hem fet fins ara, d'aquestes 287, perquè també tingueu una idea, el 21% s'han inserit a la indústria, i la resta, el 79%, s'han inserit en el sector serveis. I dintre del sector serveis, dintre aquest 79%, el 28% s'han inserit en el sector del comerç, un 10% en el sector de l'hostaleria i un 25% en el que podríem denominar servei a les persones, que aquí doncs, pot anar des d'una acadèmia d'idiomes, serveis sanitaris o serveis de gent gran o de serveis socials. Tot això es basa també en un programa que ja ho vam explicar, que és la inserció per competències, que sabeu que és una feina que estem treballant i que està funcionant molt bé, tant pel que fa a la persona aturada com a les empreses, i a partir de l'any que ve començarem ja un programa perquè les empreses comencin a fer ja la selecció per competències, és a dir, que no ens demanin les ofertes de treball a partir dels requisits que necessiten d'una persona, sinó a partir de les competències que necessiten. I això fa que si ja ens demanen i ens fan l'oferta laboral per competències i nosaltres som capaços de proporcionar als treballadors també formats i orientats a través de competències, doncs l'encaix
entre el que demanen les empreses i el que puguem trobar com a treballadors, doncs és molt més fàcil d'encaixar, i el que és més important, si l'oferta i la persona encaixa, doncs us podeu imaginar que el contracte pot ser més estable i no hi ha tanta precarietat, i per tant és també una manera d'aconseguir contractes més llargs i més dignes.